Ara hi ha una mica més de tranquil·litat aquí a l'estació d'autobusos de Maó, després de que des del passat hivern hi hagués queixes per gambarrades, actes vandàlics i sobretot pintades als serveis del bar. Tant els empleats com els usuaris d'aquesta estació es havien queixat reiteradament. Així, l'Ajuntament de Maó ha fet possible que hi hagués una mica més de vigilància. Ha sol·licitat que s'ampliés aquesta seguretat al Departament de Mobilitat del Consell Insular de Menorca. Que aquests comportaments incívics acabin perjudicant a la majoria de la gent, que són els que es comporten i utilitzen els serveis de forma cívica. Hem ampliat en dues hores la presència física dels vigilants a l'estació d'autobusos els de cada vespre, que sembla que és quan es fan aquests actes. Les mesures aplicades durant aquests mesos han donat bon resultat. Vam posar guàrdies de seguretat i bueno, ha millorat molt. Estem molt més tranquils. I bueno, no hi ha tanta gent que fa vandalisme, es nota molt. Es calcula que cada any passen per l'estació més de 2 milions d'usuaris.